El Miquel i l'Adelina, amants dels garrofers i de les platges planeres de Tarragona, van comprar un petit terreny a Cubelles a vora del mar, amb la finalitat de construir-hi una casa per poder passar els estius. Tres anys després, el Miquel, al març del 1970, pateix una embòlia cerebral que els fa tirar enrere en la idea d'edificar. Però troben a prop d'allà, entre Calafell i Segur de Calafell, en una urbanització recent estrenada amb el nom de Masmel, una casa que s'ajusta a les seves necessitats, i la compren. La casa, per estrenar, a l'estil ibisenc, d'una sola planta i amb vistes al mar, és envoltada per un petit terreny, on hi veuen, amb il·lusió, la possibilitat de dissenyar el seu jardí i donar cabuda a les plantes i arbres del seu gust. Essent també el lloc ideal per a la recuperació de la malaltia del Miquel, tot gaudint de la pau i de la tranquil·litat que aquell lloc els dona. La nova casa, situada entre el mar i la muntanya, fa les delícies de tots dos. Per l'Adelina és poder fugir de la feina del dia a dia, i el Miquel hi troba el lloc ideal per intimar i retrobar-se artísticament, el que ell anomena un tros de cel. Jo amb tu i tu amb mi. Tu i jo fem un sol destí. Junts som símbol i senyera. De la terra on hem nascut, som l'escut i la bandera. L'un de l'altre fem parella. Jo sóc el blat daurat i tu la rosja rosella. Jo sóc el groc i tu el carmí. Jo la llavor, tu sang que grana. Sense l'un, l'altre res del que és no seria. Sempre junts de nit i dia, abraçats fem nostra via. Som la terra catalana. Al portal de casa meva, tot florit, avui hi ha l'ametller que m'espera. Bon dia, m'ha dit joiós. Amic, mira'm el meu blanc vestit. Ha arribat la primavera. Bon dia, jo també li dic, tot mirant-lo embadalit, amb il·lusió sincera. I de la seva alegria n'agafo amb els meus ulls un pessic perquè em duri tot el dia. Si algun dia ens reunirem al ball dels 100.000 diumenges, potser algun dia ens trobarem. Si jo no em venjo i tu no et venges, potser algun dia ens trobarem. Si jo no em venjo i tu no et venges. En la poesia, retrata i descriu un cop més tot allò que l'envolta, des dels arbres fruiters que ell mateix ha plantat fins a plantes salvatges que troba pels camins de les arrodonides muntanyes que té just a l'altre costat del mar. En la pintura, entre d'altres, s'inspira en el Club Nàutic de Calafell, on les embarcacions esportives són protagonistes dels seus enquadraments, o en els paisatges de vegetació autòctona, on els pins i els garrofers s'agermanen per omplir el seu espai visual. En un principi, és la Maria Rosa, la filla petita, que els acompanya en cotxe i els ajuda en tot el que pot, com és fer amb pedres trobades un bonic i gros llac amb peixos.
L'Adelina, però, per no haver de necessitar qui els acompanyi, aviat troba les combinacions necessàries per anar a Masmel: autobús, tren i un tros a peu fins a arribar a la casa. When the night falls hard and the day grows cold, but living is only a reason left for growing old. Sometimes I sit and wonder what I'm gonna do, and it's all on account of me loving the midnight blue. Midnight blue, midnight blue. What are you doing, midnight blue? When the day grows cold, I wanna hold you, midnight blue. You know she turns my head, she leaves me upside down. And if she was a river, then I would surely drown. It's no kind of hokum when I say she puts a spell on you. De la ciutat hem anat a la muntanya. D'espígol florit, bé prou n'hi ha. Quin plaer dona d'oloral. En collirem un pomell tan gran com puguem portar-lo. El tren, el metro i l'autobús, el seu perfum enamora. Ningú s'està d'admirar-lo. Quan hem arribat a casa, cerquem florer per guardar-lo. Oh, quina olor! És tanta l'olor que fa que don ganes d'abraçar-lo. L'espígol, gojós n'està, però qui sap si aquesta nit el seu bosc no l'enyorarà? Masmel es converteix en un espai vital i lloc de trobada per la família Cabanes Castells. Aniversaris i d'altres esdeveniments familiars donen cabuda i sentit a aquella casa de Segur de Calafell. Palet, pedra arrodonida de la platja, perla humil i senzilla de la mar, ram mateix de l'aigua i per ella vernissada, la sorra et creu petxina i s'emmotlla per fer-te de coixí.
La mar al teu costat immensa, oh, com t'estima. A cada onada un bes. Quants besos t'ha donat, constant dia i nit, per fer-te tan polida. Sempre de la mar encisat, sobre d'un terraplè endreçat de pedres ben posades, el garrofer de gris i gros cuixam, de braços prims i fina pell i verd fullam, tot carregat de negres garrofes retorçades, les branques recolza a terra i s'eixampla. Es complau de ser com és, tan grandiós i ample. L'Adelina, degut a una malaltia terminal, mor el 17 d'octubre de 1987. I és a partir de llavors que el Miquel, i gràcies a l'ajut dels seus fills, només pot viatjar amb esmel en comptades ocasions. I si no en tenia prou amb la pèrdua de la seva dona, 3 estius després, perd la seva filla Maria Rosa en un accident de cotxe a Menorca. El Miquel, en els darrers anys de la seva vida, fa estades curtes amb esmel, principalment en època de vacances. Ell, però, delicat de salut i amb el record viu de la seva estimada Adelina, encara és capaç de pintar-hi un munt de quadres. Interiors de la casa amb les seves gossetes com a models, bodegons on la llum sembla ser el principal protagonista, o platges immenses plenes de gent i de color. Sorra i cel blau, amb una mar més blava encara, d'una blavor que el cor atrau. Barques de pescadors velles, cansades, reposen a la platja
agermanades. Estàvem asseguts a la sorra a pocs metres de l'aigua que s'acostava amb força al Club Nàutic de Calafell. Jo, pintant el mateix tema que ell, però bastant més enrere, el vent aquell dia feia acte de presència i no deixava de tiar a tot allò que podia. Per protegir-me del vent, els ulls no els podia ni obrir. El meu pare, però, davant meu, quiet, immòbil, com una estàtua, res semblava distreure'l del seu treball. Ell va poder més que el vent. Doncs com aquell qui doma un cavall desbocat, el va retindre a les seves pinzellades i el va immortalitzar en el seu quadre. Sens dubte, Masmel va ser tret de Sant Cugat el lloc on el Miquel Cabanes Alibau es va sentir inspirat i on va fer part de la seva millor obra.